el concert al Camp Nou, la meva amiga Muriel Casals va encunyar una frase: aquesta és la revolució dels somriures. Muriel, des d'on siguis que ens estiguis mirant, que ens estiguis sentint, si és que això és possible, jo no ric, no en tinc gens de somriure. Muriel, saps què ens han fet? Ens han fet el mateix que ens fèiem quan érem joves i anàvem a la universitat. Ens han perseguit pels carrers, ens han pegat, ens han maltractat malament. No t'ho creuries, Muriel, no t'ho creuries. Som els mateixos, no, som els seus fills, però ens fan el mateix que ens van fer. Garrotxins, no s'acaba aquí el tema. Hem de continuar